Bona vesprada i benvinguts a l'exaltació de les falleres majors de la Comissió Els Somnis i les seues Corts d'Honor per a les 3 falles de 2010. Vos convidem a tots a una vesprada plena de color, de música, però, sobretot, amb molt de sabor. Com tots bé sabem, no hi ha plaer més gustós, tant en moments d'alegria com de tristor, que endur-se a la boca un bon pastís, una bola de gelat o una llepolia ben plena de sucre, pica o amb un gustet especial, el qual no podem identificar. Eixe sabor que fa que tots els xiquets, i no tan menuts, estiguem també enganxats al meravellós món del sucre blanc revestit de llepolia. Eixe gustet especial que tots desitgem saborejar en qualsevol moment. Però no tots els ingredients poden ser coneguts, sinó es perdria la màgia de les llepolies. Eixe secret que les fa tan especials, eixe punt que les converteix en tan imprescindibles al paladar. Els pastissers de la fàbrica de dolços al màgic país de Llepolàndia sempre gaudixen de la seva feina, perquè ben sabem que el seu treball fa molt feliç a milers de persones tots els dies. Què dic milers? Més bé a milions d'elles. El seu treball és un verdader espectacle, ja que manegen i mesclen els ingredients amb tal rapidesa i furor que més bé pareix que ballen en consonància amb ells. Fan del seu treball una autèntica melodia que es converteix en una explosió visual i sensitiva per als nostres sentits. A frown upon my face. Just left Wisconsin, where there's cheese enough to start this rat race. But thanks to the brothers' ride, we don't know where we'll sleep tonight. Yeah, I'm a bird in the sky, and tomorrow when I rise, I wake up in Paris with a new love in my heart. Or maybe Germany with that brand new pet I met in Stuttgart. Sky's the limit, it's time to play. I'll put down roots some other day. No need to be a lonely Joe. The jet set is the only way to go. Would you like a sleigh ride, a hayride then? Kiddo, just stay home, but if you want jet set, then get set. To leave behind Kansas, there's no place like home. Wait up in Texas, where they treat their women right. And then try Hollywood, where the stars get lit out in broad daylight. Things look better from above, so buckle up. Next stop is love. From Timbuktu to Tokyo, from Mozambique to Mexico, yeah, the jet set is the only way to go. Tota esta burumballa de fàbrica al so de la música i dels diversos ingredients no podria funcionar tan requete bé sense una figura molt important, una persona que representa a tots els nostres amics cuiners, pastissers i llepolers. Una persona que fa que tot funcione coordinat, com una maquinària d'un engranatge perfecte, que siga l'essència pura d'eixa fàbrica. I a la Comissió dels Somnis ocorreix exactament el mateix. Hi ha d'haver un representant de la festa que coordine tots els esdeveniments al seu entorn, per tal de que tot continuï igual i que vaja tot rodat, sense cap pega. Eixa és la figura dels presidents, la batuta màgica que manté viva la festa i que fa que tot es desenvolupe perfectament en el camí a seguir. Per això,
Preguem que pugen a l'escenari els presidents dels somnis per a 2019. Alejandro Olaya Ortega. Julio Martí Richard. La mala sort va arribar a Llepolàndia quan algun desafortunat va furtar el llibre de les receptes més secretes per fer les llepolies més sabroses i demanades pels xiquets i xiquetes. Els nostres amics, tristos i desesperats, recercaren tota la fàbrica sense poder trobar cap pista de qui podia haver sigut el responsable. Davant de tanta desesperació, la fada màgica, oculta al castell de Polàndia, va escoltar els xanclots i els plors dels pastissers. Sense dubtar-ho ni un moment, la fada va decidir aparèixer per sorpresa per a intentar remendar lo succeït i per tal de que els nostres amics recuperaren el somriure. Gràcies a la fada, que amb la seva màgia recuperà les receptes, els pastissers de Llepolàndia tornaren a poder fer les llepolies i pastissos més apetitosos. Els bombonets de sucre de 1000 colors més deliciosos ompliren de nou cada racó i cantonera de caramels, xocolate, piruletes, núvols, xupa-xups, pastissos plens de nata amb virutes de colors. De nou, l'alegria va tornar als carrers, tornar la gent a caminar amb un somriure als llavis, i és que cada element de Llepolàndia és una part essencial. Take a look at the
mama told me what I should know. Too much candy gonna rot your soul. If she loves you, let her go. 'Cause love only gets you down. Hey, what's the big idea? Al igual que ocorre al nostre conte, també estan a la nostra festa eixes peces del trencaclosques sense les quals el fi de la festa perdria part del seu sentit. Les peces del nostre peculiar trencaclosques són les cors d'honor, eixos xiquets, xiquetes i senyoretes que acompanyen a les falleres majors, les que fan junt a elles un grup fort i meravellós, on no hi ha res mal, on tot és passar-ho bé, rialles, sorpreses, agraïments i alegries, perquè cada un d'ells aconseguirà portar les llepolies al lloc on han d'estar. Josefa y Manuel Alcázar. Nara Burgos López. Eva Díez López. Hugo Fernández y Miguel Fernández. Marta Galvis Gorgonio. Lucía y Marta Granados Vega.
Lucía León Serena. Marisa López y Francisco Ortega. Paula y Hugo Llorens Ortega. Daniela y Martina Mateo Cervera. Claudia y Sofía Melchor Díaz. Marta Murciano Fontestad. María Ortega y Javier Tolosa. Ángela
y Luis Pinazo Tormo. Julia Popa. Carla y Mario Prieto Moscoso. Carla Rodríguez Noguera. Geles Tormo y Luis Pinazo. Mayren Vallejo Peinado. Alejandra, Carolina y Cayetana Vickers Martín.
Andrea, tu que has sigut la nostra fallera major infantil dels somnis per a 2018. Avui mereixes un acomiadament especial. Un regnat que finalitza per tal de que comenci una altra xiqueta amb noves il·lusions i experiències com les que vas viure fa un any. Ara és el teu moment, el moment de que puges a aquest escenari i nosaltres agraïs per el teu saber estar i l'alegria desbordant de la que ens has embriagat a tots. Andrea Llorenç Ortega, fallera major infantil de l'any 2018. I per a no oblidar el bon sabor de boca que ens deixa el teu regnat, t'invitem a penjar l'estandard, el corbatí commemoratiu del gran any que has viscut. Endavant! Quina alegria veure l'escenari tan ple. Que sentir tan gratificant el veure que totes les llepolies han tornat a aparèixer, que la dolçor torna a invadir l'ambient que es respira. Però el que no sabem és com va resoldre la fada el problema, com va tornar tot a la normalitat. La fada, amb la seva màgia, va convertir Llepolàndia en un món més dolç. La pastissera de la nata es va convertir en allò que més li agradava, en eixa nata blanca i relucient. I l'encarregada de fer el xocolate? Doncs transformada en una xocolatina d'allò més explosiva i enèrgica. Lo mateix va córrer sobre la cuinera encarregada de les maduixes amb nata, damunt de la que li agradava fer copes de boles de gelats de 1000 sabors. Un a un va transformar a cada treballador en aquell ingredient màgic que més desitjava. La música i el ball torna a visualitzar-se a Llepolàndia. Només faltava l'ingredient secret, aquell que donava el punt especial a cada pastís, bombonet i llepolia, aquella essència que ens plena d'alegria en només tastar un d'eixes llepolies. Però, si desxifrem ja l'element especial, es perdria part de la seva bellesa innata. I és que no devem d'oblidar que és això, un màgic secret.
Martina, com si del teu propi conte es tractara, has esperat amb il·lusió este dia, fent-nos somiar a tots amb que arribara. Des de molt xicoteta hem vist en tu la princesa en què avui et converteixes i esperem fer-te sentir tan especial com ho eres per a nosaltres. Anunciem orgullosos a Martina Olaya Ortega, fallera major infantil de l'any 2019. Martina, com si del teu propi conte es tractara, has esperat amb il·lusió este dia, fent-nos somiar a tots amb el que arribara. Des de molt xicoteta hem vist en tu la princesa que avui t'has convertit. Ara sí, ja et tenim ací entre nosaltres, és element essencial que no pot faltar per a que siga una festa plena de màgia. El toc especial de cadascuna de les llepolies, el secret màgic millor guardat. La fallera major infantil és, sense dubte, l'adop més característic per donar-li un toc dolç d'il·lusió i tendresa a la nostra festa. Ara només et falta l'element característic que tota fallera major ha de tindre, la teua banda que aixina ho indicarà i de la que et farà imposició Andrea. I ara tu, una vegada ja anomenada com a fallera major infantil dels somnis per a les falles 2019, seràs la que farà imposició a Andrea de la seva banda de cor d'honor que li acredita com a tal.
Encara que sabem que els xiquets sempre estan rodejats d'adults que els ensenyen i moltes vegades els diuen com han de fer les coses, el nostre conte i altres tants ens demostren que moltes vegades són realment els xiquets els que obrin els nostres ulls a un món de màgia i emocions que els adults deixem de tant en tant oblidat. I per això, la nostra fada màgica de Llepolàndia va voler triar una persona afortunada que poguera compartir de primera mà junt a Martina i Alejandro tot un any tan dolç i ple d'il·lusió. I a nosaltres, deixant-nos portar per la màgia, no ens va poder parèixer una millor elecció. Amb tot l'orgull i la il·lusió del món, vos presentem a Leonor Ortega López, fallera major de l'any 2019. I com a digna fallera major, només resta posar-te la banda que t'acredita com a tal. Serà Julio Martí, el nostre president, qui te la impose. Martina, escolta les paraules de la teua mantenidora Núria Giner Fuentes, que t'arribaran al cor. Buenas tardes a todos. Antes que nada me vais a perdonar porque conociendo a mi pareja, a Leonor, tengo que asegurarme de que esté provista de primeros auxilios. ¿Cómo lo llevas? ¿Ves? Bien. Como iba diciendo, buenas tardes a todos. Presidente infantil. Ha desaparecido.
aparece. Fallera mayor infantil, presidente, fallera mayor, falleritos, falleros, familia y amigos. Empezaré dando las gracias a la persona que ha hecho que esta tarde me dirija a vosotros y a mis pequeños Martina y Alejandro. Porque, aun estando separadas por unos tantos kilómetros, nuestros corazones, pensamientos y coincidencias siguen estando en nuestro día a día y por eso me alegré muchísimo en formar parte de este día tan bonito. Gracias, Leo. Y digo bonito porque me parece muy emocionante ver cómo la ilusión de los niños se hace realidad. La inocencia en las miradas, la complicidad en los gestos, los detalles en cada uno de ellos al vivir su presentación, ya sea porque forman parte del acorde honor o porque es el día de su presentación, como representantes. Esta tarde les toca disfrutar a los falleritos que forman parte de la comisión del Somnis y a mis chicos Martina y Alejandro como los representantes. Esta tarde volvemos a oír en infantiles al apellido Ortega, dentro del cuadro de honor, pero en este caso precedido por el de Olaya. Todos sabemos la gran tradición fallera de la familia de Leo, que si presidentes, fundadores de la falla, presidentas, directiva... Sin ir más lejos, los representantes infantiles del año pasado, Hugo y Andrea. Y ya no solo de la falla, la bisabuela también fue hace un par de años fallera mayor de la residencia. Pero todo no se queda ahí, porque la Abu Maku, la mami de Quique, también fue fallera hace unos años, cuando era joven, y también ha puesto su granito de arena en este sentimiento tan grande que hace la fiesta. También ha puesto su granito de arena en este sentimiento tan grande hacia la fiesta que han heredado los pequeños. Y ese sentimiento ha hecho que surgiera la ilusión de ser fallera mayor infantil y presidente infantil en vosotros, Alejandro y Martina. Bueno, en Martina, porque todos sabemos que tú, Tete, eres un superviviente, pero verás cómo aportas otras virtudes que resultan muy importantes y necesarias. Martina, eres la chispita de la pandilla Olaya Ortega. Esos ojitos que tienes son tu ilusión y alegría. Este año, por fin, esa ilusión ha hecho que tu sueño fallero se haga realidad. ¿Y cómo no lo ibas a conseguir? Si eres igual de friki fallera que tu madre, igual de follonera, que te encanta apuntarte a cualquier plan que tenga que ver con la fiesta. Te encanta vestirte de valenciana para todos los actos. Y te cuesta hasta quitarte los moños, que el año pasado sé que te obligaron el día 20 a quitártelos, a despeinarte. Esa sonrisa tan bonita e inocente hace que brilles como la estrella más grande del mundo mundial. A tu lado estará el Tete, Alejandro, que aunque mi chico se haya visto obligado a ser presidente por ti y por tu madre, como ya le dijo a Pepe Herrero en la entrevista, aportará su gran corazón, que es su virtud, y junto con la valentía heredada de Quique para seguir el ritmo de vuestras chicas, hará que este año sea inolvidable. Alejandro, eres el amor hecho personita. Eres sereno y tranquilo. Tu mirada y sonrisa cambian cuando sabes que vas a la falla, porque también te molan los actos y actividades que se programen, aunque el momento que más estás deseando que llegue es la semana fallera, donde se celebrará la merienda infantil con la temática que tú elijas. Acuérdate del pacto con tu hermana. Está anotado. Y para tirar petardos y quemar kilos y kilos de pólvora. Con todo esto, chicos, conseguiréis que este capítulo de la historia del Somnis sea muy especial. Igual que el año pasado hicieron vuestros primos, los que seguro os han contado muy buenas historietas y os han dado muy buenos consejos. Para ello, también os tenéis que acordar de todos vuestros amiguitos falleros en los actos, para animarlos a participar y disfrutar de las fiestas igual que lo hacéis vosotros. Además, tendréis la suerte de conocer nuevos amigos de otras comisiones, con los que poder compartir y hacer que crezca vuestra pasión por las fallas. A esta aventura se han unido la mami Leo y Julio, dos personas muy especiales a los que vais a hacer disfrutar este año como nunca, porque vuestra inocencia y niñez harán que cada momento vivido sea muy intenso y emotivo. Sois muy suertudos. Vais a tener a vuestro lado a las personas que os quieren con locura y que os enseñarán un poquito más de nuestra fiesta, que ellos saben un poquito solo de ello.
Y no me voy a extender mucho más, porque a vosotros los peques os sobran las palabras. Solo os bastan los detalles de cada momento para grabarlo en vuestra cabecita y querer aprender y disfrutar cada vez más. Por lo que con todo esto, solo me queda desearos todo lo mejor para este año, para que sigáis disfrutando de cada momento y nos hagáis emocionarnos al veros juntos en cada acto o lugar donde vayáis con esa mirada iluminadora y esa sonrisa inocente. No quiero despedirme sin desearos también mucha paciencia con vuestra madre.